Doncs ja ho veieu, avui volia parlar de Klimt i la Viena de fi de segle i no se m'ha acudit res més que posar-me un sari, que és l'única cosa que tinc per aquí en aquest confinament. Per què un sari? A qui estic imitant? Estic imitant a les models de Klimt, no les models que ell feia servir, sinó les models que li pagaven amb ell, a les persones que ell retratava, que eren ni més ni menys, com aquí veieu, les filles de les persones benestants de Viena, tots ells jueus pràcticament, grans banquers, etc. Aquestes dones es vestien amb aquest tipus de tela molt oriental, molt exòtica, molt sofisticada, que estava de moda en aquell moment. Estem en el moment de l'esteticisme, estem en el moment de l'exotisme. Vaig parlar del simbolisme, en torno a parlar avui. Un retorn als mons llunyans, als mons antics, i Klimt el que farà és veure en aquestes brillantors, en aquests colors, i veurà altres mons, els mons ideals, els mons dels que parlava Schiller a la 9ª Simfonia de Beethoven, que ell va il·lustrar, Klimt, a Viena, a l'edifici de la Secessió. Ell era el president de la Secessió. Què era la secessió? Secession en alemany. Ja ho diu la paraula, trencament. Klimt volia trencar amb el que s'estava fent, amb l'encursetament moral i estètic de Viena, amb els edificis mastodòntics com l'òpera. Volien anar cap a una altra arquitectura i a un altre art. Aquestes noies jueves riques li pagaven a Klimt grans sumes perquè ell fos el seu retratista, i ell s'inspirava una mica en tot el que seria Turquia, Estambul i l'imperi bizantí. Fixeu-vos, som com petites joies, som com dones absolutament decorativistes. Això és l'esteticisme, això és el simbolisme, això és viure en l'art. Jo visc en aquests moments en l'art. Klimt, Schiller, els irreverents d'aquesta Viena de fi de segle, com també ho era Freud, com també ho era Stefan Zweig. Recordeu que Freud obre la consulta l'any 1885 i comença a parlar del sexe, i comença a parlar de les dones frígides i de la histèria. I Schiller fa servir a gent molt joveneta com a models, que per això el posen a la presó, perquè l'acusen de corrupció de menors. Aquesta nova mentalitat, aquesta mentalitat que trenca tabús, com la mentalitat de Klimt, és la mentalitat cabdal per un trencament a molta més gran escala en aquesta Europa fi de segle. Més a la meva classe dels dilluns i els dimecres a les 5. Adéu des de Viena.